després de tants anys d'haver sigut president de club, doncs, què més, què millor, doncs, que poder dirigir i estar al front del nou futbol català. La Federació Catalana de Futbol, que crec, doncs, que és una institució de les millors que tenim a Catalunya en aquest moment. Això és un petit canvi en la vida, que tots hem de continuar amb el nostre, i sempre estaré al cantó futbol català, estic i seré, i bueno, aquesta gala és una representació del que representa el futbol català. I sobre la gala en si, es va muntar per això, per intentar recordar durant l'any els millors que tenim a Catalunya, el futbol català el que és, i aquest acte no solament no seria possible amb la gent de la casa, amb la gent que ha treballat des del primer dia conjuntament amb aquesta casa, amb els patrocinis, amb la casa en TV3 i amb tota la premsa, perquè és necessari estar tots units i mantenir-nos el respecte perquè el futbol català surti beneficiat. Hem vist els èxits que ha tingut el futbol català els últims anys i jo crec que sense el futbol català en si això seria impossible. Crec que és un orgull i un premi poder estar aquí, que qualsevol persona li agradaria, i és un somni fet realitat i espero seguir complint molts més i ara seguir treballant i aconseguir els objectius de la temporada. Sempre l'esport capità, sempre la temporada. De rebre aquest premi, és un premi a tot l'esforç, bueno, també felicitar tots els meus companys, està clar que sense ells això no hauria estat possible, molt content per estar aquí, és un premi que, bueno, que t'incita, bueno, a una motivació, un plus més per seguir endavant, que les coses s'estan fent bé i, bueno, amb ganes de seguir treballant perquè vinguin totes aquestes coses positives. El millor àrbitre català de primera és un any més per Xavier Estrada. Més que els premis, per mi el més important és que tota la gent del món federat, sobretot a nivell català, doncs hagi dipositat la meva confiança en la nostra tasca, perquè és prou difícil i a vegades doncs, no contentem a tothom, tot i que enguany doncs, tenim el bar, no? Tan popular. I la veritat és que és per partida doble doncs, aquest agraïment, perquè tinc la sort doncs, no només que m'acompanyi doncs, el meu nano, sinó també el meu pare, o sigui, tres generacions d'Estrada. Doncs, la millor jugadora doncs, de futbol sala de la temporada 2017-2018 és Berta Velasco. La veritat que és un honor que un altre any doncs, em tornin a valorar i em tornin a reconèixer. I bueno, això doncs, et fa tenir il·lusió per seguir endavant i per seguir lluitant i seguir tenint interès i ganes per afrontar l'any. I per això, un any més, el premi al millor jugador català de futbol sala és per Marc Colrà. Barça és el club del meu cor, jo vaig estar també molts anys, 13, m'ha format com a jugador, com a persona, i ja et dic que les coses passen i no passa res. Al final tinc 27 anys, queda molt, en el futbol sala també jugues fins a més edat, així que et dic, treballarem per fer el que es pugui. Porque siempre que estás premiado, ya no digo que seas el ganador, simplemente con que te estés entre los galardonados, pues es importante, ¿no? Es señal de que has hecho un buen año, un buen trabajo y bueno, ahora toca disfrutarlo, ¿no? El millor entrenador de futbol de la temporada 2017-2018 a Sergio González i a Joan Francesc Ferrer Rubi.
Bueno, pues una alegria enorme, perquè realment compartir aquest premi a més amb el Sergio, que també és una persona que m'aprecio molt, que es tinguem el reconeixement de gent que ja entén de futbol, pues una satisfacció molt gran. La veritat és que no m'ho esperava mai, el poder estar aquí representant els entrenadors, i molt content. Òbviament també estic molt agraït al meu cos tècnic, al Huesca, a la ciutat de Huesca, als jugadors, i res, disfrutant del moment. Bueno, es difícil siempre que te den un premio, es difícil el hecho de poder estar ahí en la palestra, y la verdad que contento de... Bueno, primero que hayan pensado en mí como posible candidato para poder recibirlo, y luego que haya sido elegido, ¿no? Gracias al jurado y a la gente que ha votado por nosotros, ¿no? También contento de compartirlo con Rubi, porque lo conozco hace muchísimo tiempo y creo que su trayectoria también lo merece, ¿no? Y la que disfrutando del día y agradecido. Tot disculpar-me per no poder ser-hi amb vosaltres. Els premis dels màxims golejadors del futbol català són per a Jonathan Soriano i Mariano Díaz. Y bueno, quería también agradecer a la Federación Catalana por este premio. Y a la Federación por el premio de Máximo Goleador. El millor de l'any és el que firma Cristina Valdés. Mira, fue una cosa que me salió sin pensarlo, juego a fútbol así. Y bueno, fue una manera de deshacerme de tantas piernas que me encontraba en ese momento, ¿sabes? No sé. El premi a la millor jugadora de la temporada passada és per a Marta Corredera. Sí, molt, molt contenta, perquè al final és un premi a tot l'esforç, a tot el treball, a molt sacrifici, estar fora de casa, estar lluny de la família, del lloc on, que tant t'estimes, però bueno, és una mica el premi, no?, a tot aquest esforç i a tota aquesta trajectòria. El premi a millor futbolista català de la temporada 2017-2018 és per Àlex Bé, crec que és un reconeixement, em fa molt feliç, és un honor per mi poder ser considerat el millor futbolista català amb tanta gent, amb tant de talent que hi ha al nostre futbol, i bé, m'ho prenc com un reconeixement també a la meva trajectòria i un reconeixement al club, al Girona com a institució i tota la gent que estima el Girona.